I hem de rematar avui tot plegat amb l'última jornada del món de l'handbol a Lliga Catalana, una jornada que malauradament va acabar amb la imbatibilitat de l'handbol Vilanova al seu estadi, en aquest poliesportiu Isaac Gálvez, on és cert, havia volat un punt perquè l'equip havia empatat un partit, però la resta eren totes victòries i que aquí, davant d'aquest equiparro, que és el Garbí de Palafrugell, no va poder seguir amb la immaculada trajectòria i va acabar caient, Jordi, per 31 a 35. Sí, derrota 31 a 35, amb un partit on es va veure clarament perquè l'handbol Garbí doncs, pràcticament sempre ha estat en aquestes primeres posicions de la taula, de fet ara és el líder de la classificació i sempre va anar un pèl per davant dels vilanovins. El partit comença amb un intercanvi interessant de gols, de seguida agafa aquests 2-3 gols que poden no semblar res definitiu, però no deixen de ser un coixí de tranquil·litat, de seguretat, perquè els panavesencs fessin i... Ai, perquè els... Empordanesos fessin i poguessin jugar amb tranquil·litat. En l'handbol Vilanova destacar els 9 golarros que va anotar Edgar Sanz, però sí que és cert que el marcador al descans segueix tenint un mínim avantatge del Garbí i que la segona meitat, l'handbol Vilanova, el Cusal, va evitar que el partit es trenqués, però no va poder acabar de barrar aquesta distància de seguretat, no va poder empatar, no va poder amenaçar, no? Amb aquell parell de possessions consecutives on pots posar-te per davant, l'handbol Garbí de Palafrugell va estar sempre, com a mínim, un passet per davant i va acabar sentenciant i enduent-se la victòria per aquest 31 a 35, que al final 4 o 5 gols, que són justos els que té en el tram final de partit, és la màxima distància que hi va haver al llarg dels 60 minuts. Un handbol Vilanova que aquest proper cap de setmana juga fora i ho farà en una pista on sobre el paper haurien de sortir guanyadors els vilanovens. Sí, visiten la pista del Poblenou, un Poblenou que ara mateix és el cué de la Lliga, d'aquest grup, de Lliga Catalana, i òbviament tot el que no sigui una victòria doncs serà una sorpresa, però com diuen els entrenadors, tots els partits s'han de jugar i no hi arriba el petit. Parlant d'entrenadors, parla Marc Martínez al finalitzar un partit, aquest de l'handbol Vilanova, on encara que va acabar significant la primera derrota del curs a casa, el tècnic deia si els havia de permetre fallar un dia, que fos aquest. Parla Marc Martínez. Bueno, és el que els he dit als nois, que si hi havia algun partit en el qual els permetia poder fallar, era aquest. És un equip molt complicat, molt dur físicament, són molt grans, i sabien que seria un partit complicat. Llavors, és una llàstima perquè ens podríem haver col·locat a un punt dels de dalt de tot, però bueno, estem en una zona que tampoc ens podem relaxar, però bueno, estem a dalt i estem contents. Encara queda molt i segurament això tirarem endavant.